Avui us ensenyarem a com presentar als vostres alumnes a través de Meet un vídeo, ja sigui de YouTube o d'alguna altra plataforma de vídeos, o també un vídeo que tingueu descarregat a l'ordinador. D'acord? Clar, normalment quan presentem la pantalla, ells només poden veure. I si presentem la pantalla amb un vídeo de YouTube, ells no l'escoltaran. Llavors haurem de fer d'aquesta altra manera. L'opció l'haurem de fer amb el Google Chrome, perquè jo normalment faig servir Firefox i aquesta opció de compartir els vídeos i que s'escoltin no apareix al Mozilla Firefox. En el Chrome sí, llavors haurem de fer servir el Chrome. Entrem al nostre Meet i, com sempre, per presentar, clicarem el botó Presenta ara. Ara veiem que trobem tres opcions, pantalla completa, una finestra o, la que ens interessa, una pestanya. Hi ha aquí ens indiquen que és ideal per a vídeos i animacions. Llavors, cliquem. Ara, una vegada que hem clicat, ens surten totes les pestanyes que tenim al Chrome. Nosaltres seleccionarem aquesta del vídeo YouTube, que és el que volem compartir, i ens hem de fixar molt bé que l'opció Compartir l'àudio estigui marcada. Per defecte apareix com a seleccionada, però ho hem de comprovar per si de cas. I llavors, una vegada que hem seleccionat la pestanya i tenim l'opció de compartir l'àudio seleccionada, cliquem el botó Comparteix. Ara veiem, és quan podem començar el vídeo i els nostres alumnes ja el podran escoltar i sentir. Aturem aquesta presentació i ara veurem com hem de fer per compartir un vídeo que no està en internet. Doncs bé, el que hem de fer és obrir una nova pestanya, anar a la carpeta on tindrem el vídeo, llavors el parem, el deixem allà paradet, tornem al Meet i fem igual, presentem una pestanya i veieu que ja ens surt per aquí, doncs aquí tenim el vídeo que hem posat. Doncs igual, veiem que l'àudio està seleccionat, i compartim. I ara ja cliquem aquí. Perquè ja els alumnes el podran veure i el podran escoltar. Doncs bé, espero que us hagi servit i que ara ja podeu posar vídeos amb tota tranquil·litat, sabent que els alumnes el sentiran bé i no el sentiran a través dels nostres micròfons. D'acord? Vinga, que vagi bé.